Hola, soc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. En aquest vídeo farem una breu introducció sobre què és la programació orientada a objectes. Si comparem la programació com una forma d'art, podríem dir que l'habilitat d'utilitzar la programació orientada a objectes seria com escollir els pinzells i els colors adequats per a cada situació. Tot i que sé que la programació orientada a objectes costa una mica d'entre'ns al principi, t'animo a veure aquest vídeo per a que et vagis familiaritzant a poc a poc. Començarem amb una introducció bàsica a la programació orientada a objectes. Es tracta d'un paradigma de programació introduït als anys 1970, però que no es va fer popular fins anys més tard. Aquest mode o paradigma de programació ens permet organitzar el codi d'una manera que s'assembla força a com pensem en la vida real, fent servir les famoses classes. Aquestes ens permeten agrupar un conjunt de variables i funcions que veurem tot seguit. Coses molt quotidianes, com un gos o un cotxe, poden ser representades mitjançant classes. Aquestes classes tenen característiques diferents, que en el cas d'un gos podrien ser, per exemple, l'edat, el nom o la raça. Anomenarem aquestes característiques atributs. Per altra banda, les classes tenen un conjunt de funcionalitats o coses que poden fer. En el cas d'un gos, podria ser, per exemple, caminar o bordar. Cridarem aquestes funcionalitats i els anomenarem mètodes. I finalment, hi pot haver diferents tipus de gossos. Podem tenir un que es diu Toby o el del veí que es diu Laika. Cridarem aquests diferents tipus de gossos amb objectes, és a dir, el concepte abstracte de gos és la classe, però Toby o qualsevol altre gos en particular serà el que diem l'objecte. I aquesta és la diferència entre classe i objecte. Amb els exemples ho veureu millor. La programació orientada a objectes està basada en 6 principis o pilars bàsics, com són l'herència, la cohesió, l'abstracció, el polimorfisme, acoplament i encapsulament. Aquests conceptes els anirem desglossant més endavant mitjançant exemples. Avantatges de la programació orientada a objectes. Tots els llenguatges moderns la utilitzen. Aquest paradigma és independent del llenguatge. Si aprens programació orientada a objectes en Python, el podràs utilitzar després si aprens Java o PHP o C# o qualsevol altre llenguatge de programació d'alt nivell. Una altra característica és que permet codificar més ràpid. Codificar més ràpid no vol dir escriure menys línies de codi, significa que podeu implementar més funcions en menys temps sense comprometre l'estabilitat d'un projecte. També ajuda a evitar codi espagueti. Què és el codi espagueti? La programació orientada a objectes ens dona la possibilitat de comprimir la lògica en objectes, evitant així llargs trossos, per exemple, de ifs que estan aniuats. La programació estructurada versus la programació orientada a objectes. Quina és la diferència entre una i l'altra? La programació estructurada és el paradigma més utilitzat per principiants. De fet, és el que hem estat utilitzant fins ara, perquè és la manera més senzilla de construir un petit programa. Es tracta d'executar un programa en Python de manera seqüencial. Això significa que doneu a l'ordinador una llista de tasques i després les executen de dalt a baix. Aquí tenim un exemple d'un programa, el que és, per exemple, un programa que ofereix la possibilitat com si fos una cafeteria. Jo vull demanar un cafè, dic el saldo que tinc i depèn del saldo que tinc, doncs m'ofereix una mida de cafè o una altra. Fixeu-vos en l'estructura que té aquest programa, amb ifs aniuats, d'acord? Això seria un exemple de programació estructurada, que és el que hem vist fins ara, d'acord? Em pregunta quan em vull gastar, jo li dic, i llavors m'ofereix el tipus de cafè segons el meu saldo i quin és el canvi que em tornaria. D'acord? En canvi, imagineu-vos que volem aplicar la programació orientada a objectes amb aquest programa de compra de cafè. Doncs crearia la classe Coffee, en aquest cas. Ara no us espanteu pel codi, això ja ho veurem profundament. Definiria el que és la constructora, el mètode que construeix la classe, i després els mètodes en els quals em permeten fer una sèrie d'accions. D'acord? Llavors, el codi final que em quedaria és el que veieu aquí ressaltat,
en el qual jo demano un cafè, el programa fa exactament el mateix, però el codi, diguéssim, que separa el que és la part en el qual interactua més l'usuari de lo que contindria el programa en si, que és la cafeteria. Bueno, espero que aquesta breu introducció a la programació orientada a objectes us hagi servit d'ajuda. Moltes gràcies i ens veiem en el pròxim vídeo.